Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps ara per la previsió meteorològica, un moment per tant per fer un repàs al que ha passat en les últimes hores, que aquí no ho veiem, però sí que hi ha hagut força núvols, no, Albert? Sí, ara veurem els núvols, però si de cas primer comencem en aquest ambient més assolellat de primeres hores del matí, des del pantà de Conan, imatges de Joan Durà, ja ho saben. Sembla que quan tots els pantans estan a sota mínims, el de Conan està bé. Prou bé de capacitat, com ho veiem aquí, però a poquet els núvols han anat creixent i de fet ara estan entrant pel sud i estan deixant ja alguns ruixats, tot i que ben poca cosa, com ho veurem a continuació en l'animació del radar. Entre la 1 i les 3 podem veure la precipitació com assomava per la comarca del Baix Maestrat, també punts del Baix Ebre, de la Ribera d'Ebre i de la Terra Alta. En definitiva, en les pròximes hores totes les Terres de l'Ebre seran regades, veurem en quina quantia. En tot cas, sembla que per l'animació de previsió que ens indica el radar del Servei Meteorològic de Catalunya serà poca cosa. Així que tenim més imatges, en aquest cas les de Meteolacènia de fa poca estona, on es pot veure el cel ben gris a aquestes hores del migdia. Temperatures avui, que li s'ha costat de pujar, 24 de màxima a Horta de Sant Joan, 23 a l'Illa de Buda, Sant Jaume, 22,5 a Tibisau, 16,5 al Parc Natural dels Ports, en unes mínimes que estan entre els 13 i els 20 graus. Esta nit, quasi que fregant els 20 graus a la línia de costa al Delta de l'Ebre. Previsió per demà, on es manté l'ambient gris, bona part de la jornada, al conjunt de les Terres de l'Ebre, amb probabilitat de precipitacions en punts de muntanya i també a l'interior, Ribera d'Ebre i nord de la Terra Alta. Pel matí, això sí, tant a la Ribera com a la Terra Alta, els núvols estarien una miqueta més trencats i potser veurien el sol, més que ho farien de sud i de sud-est per la tarda en mar arrissada a marejol. I unes temperatures que per demà es mantindran en uns valors pareguts als avui, situant-se en màximes que podrien arribar als 30 graus a primeres hores de la tarda en llocs com Benifallet o Benissanet, o fins i tot Riba-roja d'Ebre, on podrien superar i arribar a 31 graus, mínimes que estarien al voltant de 15 a 19 graus. I ja l'abans de previsió per als pròxims dies, el que es parla és que no acabarà de fer net, divendres podrien tindre de nou alguns ruixats, dissabte una treva, diumenge podrien tornar a veure aquestes precipitacions en les temperatures, Sílvia, que ja ho veus al centre del dia, fregant els 30 graus en molts llocs. Precipitacions, però també temperatures, per tant, a l'alça. Gràcies, Albert. Tornem demà. Fins demà.